Hola, som els Charango i volem felicitar la colla de Diables de les Borges del Camp pels 10 anys de la Nit del Foc. Per molts anys, els amics de la Nit del Foc! Com esteu? Som les Oques Grasses i volem convidar-vos a que aneu a celebrar els 10 anys amb els Diables de les Borges del Camp. El País Valencià presenta la Nit del Foc des de fa 10 anys. Són països catalans. Per 10 anys més de foc, cultura i música. D'on? De les Borges del Camp, tio. Des de la mitjanit, felicitats, Diables de les Borges del Camp. Molt bones, família! Soc DJ Ojete i el proper 9 de juny em podreu trobar a les Borges del Camp, a la Festa del Foc. Des de segona mà, felicitats per als vostres 10 anys. Juntament amb Auxili, Javi Sarrià, que em faran de taloners, toquen molt bé, us agradaran. 10 anys! 10 anys ja, Que siguin moltíssims més, esperem! Felicitats, Diables, per aquests 10 anys de música, cultura i molt de foc. Amunt, Diables! Per 10 anys més de música, cultura i lluita. Per 10 anys més! Caravana que no para! Per 10 anys més de reivindicació, foc i cultura. A cremar-ho a les Borges! Que seguim cremant! Que les Borges amunt, els Diables! Som els abans, els de les Oques, que ens hem oblidat de dir que és la Nit del Foc. Per 10 anys més.